Aquest Citroën dos cavalls del 83 porta prop de 500.000 quilòmetres a sobre i ara aquestes dues joves el posaran encara més a prova i el conduiran fins a Istanbul. No es tracta d'una sortida de vacances, sinó d'un viatge vital que permetrà descobrir a l'Eva i a l'Anna una altra manera de viure. El que ens ve molt de gust experimentar és una mica posar-nos a prova nosaltres mateixes, veure què som capaces de fer en un entorn absolutament desconegut, només amb nosaltres mateixes, amb el cotxe i amb les quatre coses que portarem, que seran molt poques. I alhora el que també volem experimentar és si és possible viure i viatjar amb els menys diners possibles. Hem venut absolutament tot, o regalat, totes les nostres pertinences ara mateix caben al maletero d'aquest cotxe, que heu vist que és una mica petit. I la veritat és que ha estat una experiència al principi una mica difícil, però és que ara ens adonem que no trobem a faltar absolutament res. Al llarg de 6 mesos recorreran el Mediterrani amb els ulls ben oberts i subsistiran a base d'economia col·laborativa. És a dir, dormiran i menjaran acollides a les cases de la gent local a canvi d'unes hores de feina. Tot el que passi al llarg del viatge s'anirà publicant a través del web i les xarxes socials del seu projecte, que l'han anomenat Difem en Deixavó.